és Sant Vancuna. Sant Vancuna, jo he traduït sense rancor, però potser hauria pogut posar sense rancúnia, que hauria quedat més semblant al Aquí sí que hi ha una clara preocupació social, no? Sense rancor. Llàgrimes dels ulls, les dissorts dels dissortats. Dissort sense interès, llàgrima sense color, sense colors. Ell no demana res, ell no és pas insensible. És trist a la presó i trist quan queda lliure. Fa un temps trist, fa una nit de les més negres, d'aquelles de no treure un cec a fora. Els forts s'han assegut, els febles tenen el poder. I el rei està dret prop d'una reina asseguda. Somriures i sospirs. Hi ha fronts que es podreixen, dins la boca dels muts, dins els ulls dels covards. No prengueu res, això crema, això flameja. Les mans s'han fet per a les butxaques i els fronts. Un ombra, tot l'infortuni del món, i el meu amor damunt, com un animal nu. Deixeu-me fer una mica d'explicació d'això. Jo penso que algunes coses, així que no s'entén a primera vista, però analitzant, es pot trobar una interpretació. Una primera cosa és, una nit de les més negres, d'aquelles de no treure un cec a fora, això és una mica el que has dit tu, és una frase feta, que em sembla que diuen un temps à ne pas mettre un chien dehors. Vull dir, un temps tan dolent que ni un gos el faria sortir al carrer. Doncs una nit tan negra que ni un cec el faria sortir al carrer, d'alguna manera. Dels més negres de que ja no treu un cec a fora. Esclar, això la traducció no la frase en català no. Després, això de que els forts s'han assegut i els febles tenen el poder, em sembla que vol dir que el poble és fort d'alguna manera, però no reacciona. I els febles tenen el poder i se n'aprofita. I després això, el rei està dret prop d'una reina asseguda. Aquí em sembla que hi ha una al·lusió als escacs. Perquè primer he dit que els forts s'han assegut. Per tant, el rei s'ha assegut. El rei, perdó, està dret. Per tant, el rei és el feble, però té el poder, perquè és el rei. I en canvi la reina, que és la que es mou a tot arreu, la que fa la feina, la que té, la que podria prendre el poder d'alguna manera, s'està asseguda, que és com les masses. I això és la meva lectura possible. I aquest final, després d'haver fet totes les denúncies, al final s'atribueix també una part de culpa, perquè diu, un ombra, tot l'infortuni del món. És a dir, tot l'infortuni del món, per mi és un ombra, al final no acaba sent res. I el meu amor damunt, és a dir, se sent culpable del seu amor dintre de tot aquest context. I el meu amor damunt com un animal, no? Sí, i també aquí es pot veure una mica que la manera que quan treballa el Lloar, que tot i ser, es pot llegir com un poema social, o un poema polític, com deies, però ara mateix és un poema d'amor. És una metàfora també de l'enamorat i de les dificultats que té l'enamorat, no? Sans rancune. Larmes des yeux, les malheurs des malheureux, malheurs sans intérêt et larmes sans couleur. Il ne demande rien, il n'est pas insensible, il est triste en prison et triste s'il est libre. Il fait un triste temps, il fait une nuit noire à ne pas mettre un aveugle dehors. Les forts sont assis, les faibles tiennent le pouvoir et le roi est debout près de la reine assise. Sourires et soupirs, des injures pourrissent dans la bouche des muets et dans les yeux des lâches. Ne prenez rien, ceci brûle, cela flambe. Vos mains sont faites pour vos poches et vos fronts. Une ombre, toute l'infortune du monde, et mon amour dessus, comme une bête nue.